Us presentem la Lifa Merino Seamless, el beige layer de Helly Hansen sense costures per aquest hivern per anar a la neu. Què té de diferent? Pues és una camiseta tècnica que barreja la llana merino amb el polipropilè. És a dir, que tenim el tacte i el calor, l'escalfor de la llana, amb la gestió de la humitat del polipropilè, perquè és una fibra hidròfoba que manté sempre lluny la humitat i l'aigua. També el fet de barrejar-se aquestes dues fibres amb una peça fa que tinguem sense costures. És una de les primeres camisetes tècniques sense costures, el que permet una major llibertat de moviments a l'hora d'esquiar. Aquesta és la Lifa Merino Seamless de Helly Hansen per aquesta temporada.